Un kiwi de Nova Zelanda recorre 20.000 quilòmetres fins a arribar a València. Una tomaca de l'horta, només uns pocs fins a arribar a la teua taula. Entre el 26 de desembre i el 4 de gener, xiquets, xiquetes, joves i majors podran conèixer l'empremta ecològica dels aliments a Expo Jove, a Fira València. És la proposta de la Regidoria d'Energies Renovables i Canvi Climàtic. La idea naix de conèixer d'on venen els aliments que arriben fins a les nostres cases i fer un recorregut de la petjada d'estos aliments. La quantitat de quilòmetres que recorren ho podem veure en este panel de 12 metres de llarg per 3 d'alt i podem conèixer que molts d'estos aliments viatgen xifres astronòmiques d'aquests quilòmetres. L'estand convidarà a fer una reflexió sobre què consumim i apostar pels productes de proximitat, ecològics i sense envasar. Una cinta mètrica gegant ens permetrà saber els milers de quilòmetres que recorren molts dels aliments que veiem al supermercat. Un gran mural ens ajudarà a situar d'on venen calamars, plàtans o la soja. I amb la calculadora podem calcular la seva petjada sobre el planeta. Tenim una altra possibilitat, que és el carro de la compra sostenible. Quins productes haurien d'anar al nostre carro? I parlaríem de productes de quilòmetre zero, que són els de proximitat, que són els de temporada, que són locals, que són de comerç familiar, que venen poc envasats, que alguns d'ells siguin d'agricultura ecològica. I el carro de la compra sostenible ens convidarà a que busquem els productes de quilòmetre zero i proximitat.